gent jove de 16 a 30 anys, precisament en els darrers mesos, com a conseqüència també de la feina que s'està fent des del conjunt de les administracions del país, del govern de la Generalitat, dels ajuntaments i de moltes entitats i empreses, és del col·lectiu que sembla que comença d'alguna manera a disminuir el seu nivell d'atur d'una manera més accelerada que la mitjana. Treballarem individualitzadament amb els joves, com estem fent amb la garantia juvenil, i per tant tots els itineraris són tractats a nivell individual, analitzant quines són les mancances formatives que requereixen per completar la seva ocupabilitat en condicions de qualitat en el mercat de treball, i analitzarem les demandes amb les diferents empreses per poder identificar quins cursos de formació, quins itineraris hem de dibuixar per completar allò que demana el mercat, en aquest cas format per empreses. Altran, Deloitte, Fujitsu, Enginyeria de Software Avançat, Iteria, T-Systems i CITEP. Per tant, 7 empreses del sector tecnològic que s'han prestat a canalitzar les seves demandes de llocs de treball a través del Servei d'Ocupació de Catalunya. Crec sincerament que aquest és un bon motiu perquè ho posem en valor i perquè agraïm a les empreses aquest esforç també de responsabilitat amb la comunitat, que és garantir que joves amb bona formació i la que els hi falti els hi oferirem des del Servei d'Ocupació estiguin en condicions de trobar un lloc de treball en el món de la tecnologia, que és un món evidentment de moltes possibilitats i de moltes oportunitats.